procés de creació de l'obra és, si no estàs a lloc, no faràs res. O estàs al lloc i t'estàs hores i temps i ho vius, saps el que hi ha allà, saps el perquè de les coses, respires i t'hi vas un dia o t'hi vas un altre, o allà sortirà qualsevol cosa que serà una cosa enganxifada. Hi ha gent que fa coses, escultures l'han dat, les col·loquen en un lloc, però sembla que estigui col·locat allà, podia estar a qualsevol lloc. És allò, quan es parla del landar, aquestes, les obres inside, no? És molt important això, una obra ha d'estar fet per al lloc on s'ha de posar. Llavors és quan agafa força i profunditat.